Hola, nens i nenes! Aquesta setmana us porto un conte que és molt especial per mi. És el primer conte que jo vaig tenir com a adulta, com a mestra. Quan era petita, els meus pares em compraven contes també, però aquest va ser el primer que jo vaig decidir comprar-me amb els meus diners. És un conte que quan jo estudiava per ser de senyoreta, doncs me'l va explicar una mestra de la universitat. I més que el conte, el que deia és com me'l va explicar. Em va agradar tant com explicava la història que realment em va transportar a dins del conte. I al cap de poc vaig tenir l'oportunitat de comprar-lo i el vaig comprar. I avui és el conte que us porto. És aquesta història tan bonica sobre en Pol, que era un petitó ós polar. Sabeu què és el Pol Nord? No és només allà on diuen que viu el Pare Noel, no. És també on viuen animals com els pingüins, les foques i els ossos polars. I fa molt fred, més que aquí a l'hivern. Però ells estan acostumats. Voleu sentir la història? Pol, explica'm la teva història. Vaig a buscar el conte. A veure. El conte es diu Amb tot el cor. I necessitem un altre protagonista encara, perquè tenim el petit osset, però ens falta... Mireu, a la seva mare, a la mare de l'osset. Preparats? Sempre és emocionant començar una història, oi? Diu, aquell matí, en Pol, el petit ós polar, se'n va anar a pescar tot sol a la glacera, que és un lloc on hi ha aigua congelada. Quan estava ocupat traient un peix del forat del glaç, va arribar el caribú, que és aquest animal d'aquí. I li va dir, l'aigua està gelada, cauràs malalt i això posarà trista la teva mare. Saps molt bé que la teva mare t'estima amb tot el cor. En Pol es va quedar encuriosit. Com pot ser que la mare m'estimi amb tot el seu cor? Es va preguntar. I va tornar cap a casa mentre hi anava pensant. Amb tot el cor? La meva mare m'estima amb tot el cor. De camí es va trobar amb Pink, el petit pingüí. Em vens com anell al dit, li va dir en Pol. Vull preguntar-te una cosa. La teva mare t'estima amb tot el seu cor? El petit pingüí va quedar una miqueta parat per la pregunta. Tot d'una va recordar com la seva mare el protegia sovint amb les seves ales. La meva mare, va dir en Pink, m'estima amb les seves ales. Això és el que va pensar en Pink. El veieu? Amb les seves ales, va pensar en Pol. Una mica més enllà es van trobar a la Flica, la petita foca. La veieu? La Flica. La Flica, en Pink i en Pol. Podries dir-me com t'estima la teva mare? Li va preguntar en Pol. Estava ben intrigat en Pol amb la frase que li havia dit al caribú. La Flica també va pensar una mica, perquè aquestes preguntes ens agafen a tots per sorpresa. La meva mare m'estima amb les seves aletes. Es veu que la mare de la Flica també jugava amb ella amb les seves aletes. I va pensar la Flica que d'aquesta manera és com l'estimava la seva mare. En Pol estava cada vegada més encuriosit. Tot continuant el seu camí, es van trobar amb en K, el petit llop blanc, i també li va preguntar. Ja sé, K, que tu t'estimes la teva mare, però podries dir-me com t'estima ella? Quines preguntes que fa en Pol. En K es va sorprendre. Un més. És una pregunta molt ximple, va dir en K, però és molt fàcil de contestar. La meva mare em fa mossegadetes. Ella m'estima, doncs, amb les seves dents. Caram, una amb les dents, l'altra amb les ales, l'altra amb les aletes. I en Pol encara estava pensant, i la meva mare amb tot el cor? Què és això? En Pink, el petit pingüí, la Flica, la petita foca, i en K, el petit llop, van anar seguint en Pol fins a casa seva. Veieu? El gel, glaçat, el fred.
i aquests animalons tornant cap a casa, amb les seves famílies, que sempre ens esperen. I quan en Pol per fi va arribar a casa, es va fregar contra la seva mare, que l'estava esperant. Es va fregar contra ella. Com és de dolça la teva pell, va dir en Pol. Vol dir això que m'estimes amb ella? Mama, tu m'estimes amb la teva pell? Sí, li va dir la mare. I tot això. Mireu quina imatge més bonica de la mare d'en Pol i en Pol. I tot això t'estimo. Tot a tu? No ho entenc, va dir en Pol. M'ho expliques, sisplau? Doncs bé, t'estimo amb els meus ulls. Amb els teus ulls? És clar que sí. Quan et veig estic tan contenta que els meus ulls brillen. Caram! La mama m'estima amb els seus ulls, amb la seva pell. És veritat! Els teus ulls brillen molt fort. I el teu nas també brilla molt. Potser és que m'estimes amb el teu nas. I tant! Quan t'arrauleixes prop meu, m'agrada sentir la teva olor. I la mama! Com t'estima, Pol, la mama, amb el nas, amb els ulls, amb la pell. Llavors, m'estimes també amb la teva boca? Sí! M'encanta fer-te mossegadetes! I amb les teves potes? Sí! M'agrada molt alçar-te ben amunt i fer-te volar. Quantes coses que fan mare i fill. En Pol es va arrupir encara més contra la seva mare. Havia estat un dia molt llarg i ple de sorpreses i se sentia molt cansat. Saps, mare? Va dir de sobte. Jo t'estimo també amb el meu son. Quan dormo, et somio. Els ulls se li tancaven i aviat en Pol es va adormir mentre somreia. Que bonic, oi? Va dir la mare. És així com s'estima amb el son. I li va dir a cau d'orella a en Pol. Estic segura, Pol, que tu també m'estimes amb tot el teu cor. I contat, aquesta bonica història d'amor ja s'ha acabat. Oi que és bonic? Jo la primera vegada que el vaig sentir a la universitat em vaig emocionar molt. I des d'aquell dia m'he tornat una fan de tots els contes i les històries. És molt bonic poder-vos-les explicar a vosaltres també i sobretot veure com us emocioneu i com us arriben. I bé, espero que us hagi agradat molt i ens veiem un altre dia amb més històries. En Pol i la seva mare també es despedeixen. Petons voladors! Adéu, nens i nenes!